Benvinguts al canal BAM 2000. Doncs bé, seguim amb els tutorials que fan referència a la Google Site. Aquesta és la pàgina que estem treballant i que l'anem construint a poc a poc. He vist que aquí em faltava una mica de text al principi donant la benvinguda a la meva pàgina, així que el que faré serà insertaré un benvinguts a la meva pàgina, per exemple. Benvinguts a la meva pàgina. Perfecte. I ara el que faré serà això. Doncs com és un benvinguts, doncs el que faré serà fer-lo una mica més gran i el centraré perquè quedi ben al mig de la pàgina. Clar, ara queda una mica estrany perquè veieu, queda el benvinguts a baix de tot. El que faré serà moure una secció. Per moure aquesta secció he d'anar-me aquí al costat i la puc pujar. Veieu, la puc canviar de lloc i posar-la aquí al mig. Doncs ja la tinc, benvinguts a la meva pàgina. Mireu, una altra cosa que podem fer és unes ratlletes que són per separar les seccions. I això ho tenim aquí, en divisor. Fem un clic i veieu aquí al mig, treure això, veieu, apareix una ratlleta per separar una secció. I per separar, per exemple, aquesta secció de l'altra, doncs faré una altra. Ui, m'ha aparegut aquí a baix. No passa res, agafo i l'arrossego, com he fet abans amb les seccions, aquí. Molt bé, i veurem com queda. Aquí cliquem sobre l'ullet i veieu, surt aquesta línia que es va separant les nostres seccions. Molt bé. Doncs anem a aprendre més coses. Mireu, jo he creat una nova pàgina que es diu On som. I aquesta pàgina, clar, està buida. Vaig a pàgines i a On som. Aquí la tinc. Li he buscat una foto i li he posat aquest fons d'un carrer. Perquè l'interessant és insertar el mapa d'on soc. Imaginem que a la nostra tenim un local i volem estar en aquest lloc. Doncs molt fàcil, anem a mapes, aquí està, i podem clicar, buscar on vulguem. Jo aquí he posat Barcelona, Espanya, i després m'he mogut fins a arribar a Can Cortada, a Mundet, veieu? Aquí, una escola que hi ha aquí, no sé si la coneixeu. Doncs, si no ho sabem, anem del principi. Doncs selecciono i ara li diré, faré un altre cop. Poso Barcelona, clico a Espanya i me la busca, d'acord? Està aquí petita i l'únic que hem de fer és apretar la tecla del control i anar amb el ratolí donant-li perquè sigui més a prop o més lluny. Imaginem que la nostra tenda estarà, anem a posar-la, em vaig movent pel lloc on vull, perquè clar, com li he dit que era Barcelona, no m'ha anat a buscar a cap lloc en concret. Vaig pujant per aquí, penitents, la ronda de dalt. Molt bé, ja anem arribant. L'autopista, la Manresa. Molt bé, ens hem passat una mica. Em sembla que s'hem passat Vall d'Hebron, no, encara no. Continuem pujant. Molt bé, imaginem que estem arribant Can Marcet. Molt bé, ja estem aquí, a aquesta escola que hem dit abans. I m'agradaria, com fan a les pàgines més professionals, que ponen uns puntets, doncs mireu, si diem soltar una marca de sitio, soltar una marca de lloc. Doncs fem un clic i ara cliquem, per exemple, aquí. I ja vindrà a parar aquesta marca de lloc. Seleccionem i aquí la tenim. A la nostra posició podríem fer, com és un mapa, però farem una mica més gran. Molt bé, perfecte. Posarem més al mig. I si ho veiem en forma de satèl·lite, podem també veure-ho. Fem un clic aquí i sortirà en forma de satèl·lit. Però això ho veurem quan estiguem a la pàgina web de veritat. És a dir, anem a vista prèvia i aquí tenim el nostre mapa col·locat. Fem un clic i es transforma. Fem un altre clic i ho veiem en dibuix. Molt bé, tanquem això. Ja hem vist com podem fer per insertar un mapa a dintre de la nostra pàgina web.
Molt bé, anem a les pàgines i ara voldria explicar una altra cosa. Com afegir, anirem, per exemple, ho farem a aquesta de color blau. Molt bé, com arreglar això? Doncs aquí en principi ho tenim en color blanc, el que anirem serà buscar una imatge per canviar aquest títol, seleccionar una imatge, això no, pujar una imatge, pujarem una imatge, bueno, doncs no, seleccionar una imatge i buscarem, per exemple, blau, de la galeria, clar. Seleccionarem aquest blau, molt bé, ja ho tenim, vale? L'he canviat, la pàgina de color blau té el fons de color blau. Vale, i ara anirem a insertar unes adreces d'altres pàgines. Imaginem que jo vull insertar amb aquesta pàgina d'aquí uns enllaços a altres pàgines. Què faríem? Doncs mireu, el primer de tot que tindríem que fer és anar a buscar la pàgina que volem insertar. Jo agafaré aquesta de la Wikipedia. Copio la URL, torno a la meva pàgina i aquí tinc aquest dispositiu per aquí per apretar i pegar. Molt bé, i em dona una opció de posar unes imatges. En lloc de posar unes lletres de la URL, posar imatges. Seleccionaré aquesta i li diré insertar. Molt bé, aquí la tinc. D'acord? Perfecte. I ara voldria insertar una altra. Bueno, doncs no passa res. Aniré a, per exemple, a Manley, que també és de colors, li diré copiar, li diré insertar i posaré la URL, pegar, insertar. Molt bé, mireu, m'ha fet això, no m'ha posat la URL, però com no té imatges, aquesta pàgina no té imatges, doncs només escriu les lletres. Mireu, quan ho veiem, doncs queda una mica trist. D'acord? Aquí aniríem directament, clicaríem i aniríem a la URL de Wikipedia i aquí aniríem. Llavors podrem fer una mica de trampa. I què he fet jo? Doncs mireu, he anat a imatges i el que he fet és m'he baixat una imatge que m'agradava. He anat a aquesta pàgina de Manley, aquesta d'aquí, i he copiat la imatge. Bueno, la veritat és que ja la tinc aquí guardada, així que la cancelo. Molt bé, doncs ara aniré a la pàgina, tancaré això i anirem a pujar, aquí posava subir. Molt bé, aquí he anat on la tinc guardada, que és la capsa aquesta de 10, semioberta, i li dic obrir. Molt bé, aquí la tinc, d'acord? Vale, com no m'agrada que estigui aquí, vull que estigui a la mateixa alçada, puc agafar-la i arrossegar-la. I com la veig que queda una mica petita, doncs la faré una mica més gran, encara que no capiga tota, i la faré una mica més allargada, així. I ara el que faré serà mitjançant aquest símbol d'insertar un enllaç, escriuré l'enllaç que tinc a la pàgina i diré a aplicar. Molt bé, i ja m'anirà a buscar aquella pàgina. Mireu, anem a veure la pàgina, i si clico aquí, a sobre d'aquesta imatge, vaig a la pàgina de Wikipedia. Però si clico, ara no la trobaré, clar, però si clico aquí, vaig a la pàgina de Manley. Què he aconseguit? Doncs he aconseguit que aquesta imatge es transformi en una URL, en un enllaç. I en lloc de tenir-ho així, que queda una mica trist, aquí també funcionaria, Si clico aquí, també va. D'acord? També va, funciona igual. Però queda molt més maca en la meva pàgina així que no així. Vale, tanco això. Perfecte. Doncs fins aquí aquest tercer capítol de Canal BAM 2000.